Avui al Vallès Educa iniciarem el programa a dos instituts de Terrassa per conèixer el projecte d'orientació educativa La Maleta de les Famílies, que impulsa la Diputació de Barcelona. Al segon reportatge assistirem a la inauguració de l'exposició Llibres Vells, que han fet els alumnes de segon d'ESO de l'Institut Lliçà i que estarà els propers mesos a la biblioteca del municipi. Tancarem el programa assistint a la cloenda del projecte educatiu Cantem, que ha ajuntat a Castellar del Vallès centenars d'alumnes de diverses poblacions del Vallès Occidental. Comencem! Iniciem el programa coneixent el projecte Les Maletes de les Famílies, que impulsa la Diputació de Barcelona. L'objectiu és contribuir a la reducció de l'abandonament escolar prematur en el primer any de l'educació postobligatòria i fomentar el paper capdalt de les famílies en l'acompanyament dels seus fills en les transicions educatives. La Maleta de les Famílies és un projecte que, tot i que va néixer, en aquest cas, un projecte francès, es va portar cap aquí a Barcelona, en aquest cas, bueno, el territori de Catalunya, i llavors, en aquest cas, el que es fa és la implicació de les famílies en el procés orientador, és a dir, el que ajuden és a que acompanyin els seus fills a la presa de decisions, uns estudis i una professió, i això implica que el seu paper, en aquest cas, com a acompanyants, necessita, en aquest cas, xerrades, tallers i tutories per acabar de fer, no, aquest procés de tria dels estudis dels seus fills. Bueno, el projecte de la Maleta de les Famílies consta de tres parts. Una xerrada informativa a diferents famílies, de les quals, a partir d'aquesta sessió, segueixen amb un taller en el qual, doncs, tractem sobretot el que és l'autoconeixement. I després d'aquests tallers, doncs, les famílies poden passar per tutories ja individualitzades. Aquest projecte consisteix a informar sobretot a les famílies, de quins són els seus estudis acadèmics que poden fer després de quart. I la intenció, sobretot, és si un alumne comença a fer uns estudis, sigui batxillerat o un cicle formatiu, i no li va bé, aquest projecte ajuda els alumnes a tenir un segon casament acadèmic. Es valora el paper que té la família dintre del procés orientador, és a dir, que sí que està a la part de tutors, professors, l'escola, no? Després està el propi alumne o el propi jove, que és el que decideix finalment quins són els estudis i professions que li interessen, i per tant, evidentment, faltava en aquest cas la família, no? Doncs el paper important que implica i tot l'acompanyament en aquest cas és fonamental. A l'Institut Les Aimerigues de Terrassa vam assistir a la primera part del projecte, que té com a objectiu bàsic donar les primeres orientacions sobre l'entorn i les possibles sortides professionals del seu interès. A més, es fa una primera aproximació a l'autoconeixement del jove per aconseguir una tria més fàcil i encertada. Avui farem una xerrada d'una hora i mitja, en aquest cas és orientat en família, i el que pretenem és fer una aproximació dels dos aspectes importants, els aspectes de l'entorn, que és el que més els preocupa, no? en els joves i les famílies, no? Què estudiarà i de què treballarà, però també aprofundirem en tot el tema d'aspectes personals, és a dir, des de les habilitats, des de la personalitat, des d'en aquest cas les competències, els interessos i els valors ocupacionals per poder fer aquest procés de tria, que també és important dintre de tot aquest procés. I moltes vegades ens trobem que la informació arriba molt bé als nanos, perquè nosaltres la treballem molt a nivell de tutoria, a nivell des de l'àmbit d'orientació, però als pares no ens arriba. Normalment, el que sol aparèixer en aquests tallers és moltes vegades la por, no, que dels pares a que els fills s'equivoquin en la decisió vocacional. Moltes vegades també surt l'angoixa, l'ansietat, no, que tenen els seus fills i com ells no saben com utilitzar o amb quins recursos poden ajudar els seus fills, no? en aquest moment. Generalment es preocupa sobretot l'oferta acadèmica, no? Tots els estudis que hi ha a l'abast, però és important que ells també es plantegen moltes vegades és quines sortides tenen aquests estudis, a on podré treballar, no? O quin és l'estudi que em dona peu a incorporar-me més fàcilment al món laboral. Nosaltres el que resolem amb aquests dubtes és que sobretot explorin tot l'entorn que tenen davant, és a dir, tot el tipus de sortides professionals, tots els estudis que tenen, i a partir d'aquí sí que poden fer la tria, i per tant el fet d'explorar-ho tot és el que dona pes a tot el procés d'orientació. La segona part del projecte la vam dur a terme a l'Institut Torre de Palau, també a Terrassa. En aquesta fase, les famílies aprofundeixen molt més en els aspectes orientatius que ja han rebut. A més, es realitzen tallers
per tal que els joves consolidin les perspectives i idees que tenen sobre el seu futur. El taller, en aquest cas, és la segona part del projecte i el que pretén en tot moment és posar en pràctica tots els coneixements teòrics que s'ha fet a la primera part, no? La part de xerrada orientat en família. Llavors, el fet de treballar l'autoconeixement com a tal, treballar l'autoconeixement del perfil professional i, a més, tenir per la mà tot el sistema educatiu ajuda molt més a que, en aquest cas, acompanyar els fills sigui, d'alguna manera, més pròxim en un procés orientador. Bueno, se'ls convida a reflexionar, no? A partir de preguntes directes i deixant l'espai perquè ells s'expressin lliurement. D'aquesta manera també ho posen en comú i poden compartir i poden veure que moltes vegades també les seves inquietuds o les seves pors doncs són molt naturals i molt comunes també la resta de pares. Perquè el que fa és donar peu a posar paraules o fer l'exercici de realment com pensa el seu fill, com pensa en aquest cas el jove que està a punt de decidir uns estudis i una professió, i sobretot donar peu a pensar que un jove pot tenir uns objectius als 20, als 30 anys o als 40, és a dir, que al final no és un procés que s'inicia a tercer d'ESO i acaba en el moment en què acaba la universitat, sinó que cadascú té un itinerari diferent, pot ser de cicles, pot ser universitari, pot ser batxillerat, pot ser el que sigui. És un reforç important de cara a pares, perquè això és el segon any que ho fem i els pares han d'escoltar els seus fills i ja sé que els pares coneixen els fills, però a vegades els pares no saben quina és l'oferta d'estudis que hi ha i va molt bé que els pares ho sàpiguen des d'un expert que ve des de fora i així el pare ajuda encara més el seu fill. Jo trobo que és molt, molt important aquest projecte. Una bona orientació educativa ajuda molt a que puguem assolir un millor èxit educatiu. Amb el projecte La maleta de les famílies, a més, es dona l'oportunitat de que els pares i mares dels joves siguin partícips de la tria del seu fill o filla i que puguin ser un suport efectiu. Sí que fa uns anys el paper de l'orientador era bueno, pràcticament no existia, no? És a dir, molts de nosaltres hem decidit en funció una mica del que teníem a l'entorn o que la família ens ha ajudat o que, però que en cap moment hi havia una figura orientadora. Ara sí que hi ha aquest paper i per tant el que fem és empoderar en aquest cas a les famílies perquè puguin fer tot aquest procés orientador. Llavors és pràcticament imprescindible que estiguin durant tot el procés. Per tant és una idea estupenda que puguin participar-hi. És molt important que els pares sàpiguen què poden fer els seus fills després de l'ESO i que això els ajuda a saber-ho, perquè hi ha molts pares que no ho saben. Molts pares que potser l'accés al portal d'educació, al gencat.ense, doncs no saben com s'hi entra, i és un reforç important. La gent està molt satisfeta, almenys sota el meu punt de vista, i després moltes vegades ajuda a que la tria sigui molt més afinada. I sempre conèixer totes les parts ajuda a que el procés sigui més, com, potser més efectiu. A la maleta de les famílies han participat aquest curs 12 municipis i fins a 40 instituts de secundària. Desitgem que totes les famílies participants facin una bona tria encaminada a l'èxit educatiu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A iSabadell volem sumar. Inclou-te. A iSabadell.
En aquest reportatge anem cap a Lliçà d'Amunt, concretament a la Biblioteca Cal Oliveres, per veure l'exposició Llibres Vells. Es tracta d'una mostra del treball fet pels alumnes de segon d'ESO de l'Institut Lliçà mitjançant el reciclatge creatiu. Llibres Vells és un reciclatge creatiu, en aquest cas de llibres cedits per les biblioteques de Lliçà d'Amunt, a la pròpia de l'Institut i en aquest cas també Cal Oliveres. Llavors es tracta d'intervindre molt puntualment en llibres, molt respectuosament, plec a plec, configurant formalment un poema. Ha consistit en una activitat dintre de les hores de visual i plàstica, en què a cada nen se li ha donat un llibre vell, molts d'aquí a la biblioteca que ja estaven en desús, i bueno, amb un sistema de plecs han plegat els llibres de manera que construïen lletres i paraules. El que ha estat molt bé és que crec que ells han treballat amb bastanta confiança amb l'objecte final, perquè ells no sabien exactament què estaven fent. Sabien que estaven fent una paraula, però no sabien quin era el text conjunt i hi havia com una certa incertesa, no? Tenien ganes de saber, un cert misteri sobre en realitat quin text estaven produint, no? És un projecte que comença a l'Institut, ara en aquesta casa que ens acull, que és Cal Oliveres, però segurament serà un poema itinerant que ha fet per l'ocasió un profe d'institut també, escriptor, que és el Lluís Olivan. El text, els llibres i la feina dels alumnes converteixen l'exposició Llibres Vells en una barreja molt completa entre art i literatura. I en això també té molt a veure l'espai on es mostra, ja que les biblioteques són al principi i al final d'aquest projecte. Podrien estar en un altre espai, segurament, però creiem que és propici retornar-los al seu espai d'origen, i els llibres ja no diuen el que diuen abans, anteriorment, sinó diuen una altra cosa, no? Llavors els retornem formalment d'una manera diferent i diuen una cosa nova. Aportem també la paraula a la biblioteca. I són llibres que els tenien per llançar, llibres doncs almenys se'ls ha donat una altra vida i clar, quin lloc millor que una biblioteca per fer-ho. Jo crec que clar, són entitats molt relacionades amb el poble i el fet que estiguin obertes a les activitats que fa la gent jove i els estudiants en aquest cas, trobo que és fantàstic. En aquest cas hi ha una confluència molt interessant de reutilitzar un projecte de reciclatge de llibres que són descatalogats. Aquests llibres a la vegada es converteixen en paraules que escriuen un poema sobre els mateixos llibres vells i aquests llibres vells tornen a la biblioteca per ser exposats. És a dir, que penso que la idea d'aquesta idea d'aquesta instal·lació artística és molt rodona, no? És molt bona. Llavors el que farem és portar-lo a altres biblioteques. Estem intentant contactar amb altres biblioteques perquè cada una de les biblioteques tingui una configuració, una fisonomia de presentació d'aquest projecte d'aquesta manera, amb aquests llibres, els emparin formalment d'una manera peculiar. És a dir, ja transcendim el propi territori com per anar una mica més enllà. A la inauguració d'avui han vingut autoritats, famílies, professors i companys. D'aquesta manera, els alumnes veuen reconeguda la seva obra, a la vegada que poden donar a conèixer al poble la feina que realitza l'Institut. Per mi això és un honor, el dir que una mestra del nostre institut, amb alumnes del nostre municipi, han pogut crear una exposició aquí a la Biblioteca de Cal Oliveres que podrà veure tot el poble i que al final ells seran també els protagonistes i els autors d'una cosa que la gent de Lliçà d'Amunt es podrà sentir orgullosa. Veuen que la feina que fa és valorada pels de fora. Clar, a l'institut, per exemple, va venir la directora, el cap d'estudis, la coordinadora pedagògica, clar, tots van venir a veure el que havien fet. Ara també estan aquí a la biblioteca, vull dir que als nens els fa molta il·lusió. Penso que és important també que aquest reconeixement el tinguin, però el tinguin per una feina que és realment ben feta, que es pot exposar i que es pot ensenyar i que en pots estar orgullós, no? Jo penso que això, aquesta idea de la feina ben feta, de fer alguna cosa que va una mica més enllà dels teus interessos immediats i que es pot ser ensenyada a altra gent amb uns resultats interessants, doncs està molt bé. Quan fem exposicions a l'institut tenen una acollida, però penso que és molt interessant que els nanos puguin fer exposicions fora del centre, que tinguin una divulgació, una acollida, una valoració, que no solament acadèmica, sinó que també genera un nexe a l'entorn on estan vivint actualment, no? L'institut és una part del poble i és una part important i
la comunicació amb les administracions locals, en aquest cas, i amb l'entorn, és favorable per tothom, per nosaltres com a professionals, no? Però sobretot per als alumnes i per a les famílies, que el que fem té una implicació en el poble. Marxem de Lliçà d'Amunt, però abans nosaltres també volem conèixer quin és el poema que han composat els alumnes de l'Institut Lliçà amb la seva obra. I què millor que fer-ho de la mà del seu autor. Fem sots el cor i talls el vent i creus el mal. La mort no ens vens, ni el plor, ni el fel que surt ben verd i brut d'un broc abans eixut per ser la veu d'un món tot mut. Som llops, som xais, però no ramat. Som reis o nans, ogres, gegants. Som veu i vot i un feix de llum i un glob de vi. Som folls amb seny, clergues pagans. Sabem que no sabrem mai res, però ens mou l'antic desig humà. Curiós, rebel, un joc de nens. Som vells, som molts o pocs. No som només paper, som mots. N'hi ha prou, el món es mou. Tanquem el programa d'avui al Mirador de Castellar del Vallès per compartir amb els pares i mares de diferents escoles del municipi i la comarca el projecte de música Cantem. Un concert molt especial que ofereixen els nens i nenes de cicle mitjà de diversos centres educatius. L'activitat que avui hem realitzat és una trobada de nens i nenes del cicle mitjà i aquesta trobada que fem de nens i nenes del cicle mitjà és per cantar, per fer i realitzar i dur a terme una cantata. Un projecte que ha nascut a un grup de treball de música i es tracta d'ensenyar, bueno, primer ens reunim tots els mestres que volen de música en aquest grup i escollim una cantata i aquesta cantata la treballem així i després els hi ensenyem a les aules als nostres alumnes. En aquest grup de treball hi participen doncs, els mestres, els professors de música, els mestres de música dels pobles de tots els municipis que portem des d'aquí, des del nostre servei educatiu, doncs, que és Castellà, Sant Llorenç Savall, Sentmenat, Palau i Polinyà. Doncs el grup d'especialistes de música ens trobem normalment els dimarts o els dilluns, un mes sí, un mes no, a vegades dos o tres vegades al mes, i ens organitzem de manera que es treballa la música, es treballa la direcció, es treballa la lletra i després tot això ho portem a les aules. Volem dedicar aquesta cantata no només als familiars que esteu aquí presents, sinó a totes aquelles famílies que busquen un lloc per cantar, per respirar i per viure en pau. Un aplaudiment per ells. La música és el llenguatge universal. És un llenguatge que parlem tots i que entenem tots. Potser les paraules que diem no són clares, però sí que la música té sentiments i arriba a les emocions. Per tant, parlar i tenir presents a les persones que estan vivint el tràngol que estan vivint amb els mateixos nens i amb aquest llenguatge, pensem que ho havíem de fer. La cantata triada pels mestres parla d'aspectes musicals, però a banda de treballar la matèria de música, el projecte Cantem ajuda a fer treballs en altres matèries curriculars i també en aspectes competencials. La cantata que avui hem fet és la Clàudia Sol té un do, és una cantata de Mira el peix i que treballa aspectes musicals. Per tant, ens ha anat molt bé també a l'hora de treballar el que és el llenguatge musical i que, el sentit que té. No? I es tracta doncs, d'una mestra de música que va ensenyant mica en mica doncs, totes les notes musicals,
tots els ritmes, tot una mica el que engloba la música, no? Aquesta obra té molt contingut musical, perquè ens parla de les notes, però també ens parla d'emocions i sentiments, i tot va lligat. I aleshores és un projecte molt interessant, perquè a la mateixa hora que treballem el llenguatge musical, també podem estar treballant altres aspectes de dins del currículum, com matemàtiques, llengua, ampliant vocabulari i altres àrees que també ens afecten. El profit educatiu és veure que tot allò que han estat preparant, tot allò que han estat realitzant, allò que han estat fent, té una sortida i una recompensa, diríem, emocional. Veure que els seus pares gaudeixen d'allò que ells han estat fent i preparant i gaudint, doncs també implica una satisfacció personal a l'hora d'estar a l'escenari. Han après molt de tota la part, diguéssim, competencial i curricular, però també de totes aquelles competències que no només són les musicals, sinó del saber estar en un escenari, el saber compartir, el saber doncs, que al costat no hi tinc el company de la classe, sinó que és d'una altra classe i es mereix un respecte, tot aquest tipus de coses. La cantata s'ofereix en dues sessions perquè hi puguin participar tots els nens i nenes. Un dels aspectes curiosos del projecte és que els infants no es coneixen ni treballen junts fins a l'assaig general. Una circumstància que no dificulta el projecte, sinó que el fa més enriquidor. Posar tots els nens i nenes de les escoles de cicle mitjà junts, tots els nens de castellà i també dels altres municipis, els que poden venir, perquè aquí tenim el problema doncs, això del transport, els que poden venir, posar-los junts a fer un treball, no només els nens, sinó també els mestres, i això és molt important. Aquest compartir és importantíssim. Com cada alumne sap de la mateixa manera la cantata, és difícil una mica la posada en escena, però això jo crec que a l'assaig és una cosa que ja es solventa, no? Perquè tothom sap la mateixa cosa de la mateixa manera. I com tenen tanta il·lusió i estan tan atents, tots estan superatents per fer-ho de la millor manera que poden i saben, no? Ho hem de treballar, però els nens ho viuen d'una manera fascinant, perquè ells estan esperant que arribi el dia del concert per veure qui tindran al costat, si farà la mateixa melodia que ells, o entraran o no entraran a la mateixa veu, i realment estan emocionats i entusiasmats esperant que arribi el dia. Sí, perquè ells també ja tenen les ganes de saber quina escola cantaran ells, d'on són, com seran, són de tercer com nosaltres, són de quart, i quan es troben tots junts aquí doncs comparteixen això que hem estat treballant durant molt de temps, no? Jo crec que és una part important d'aquest projecte també. El treball conjunt d'alumnes, mestres i, en definitiva, de les diferents escoles mostra que la col·laboració entre centres educatius enriqueix i també demostra que la música torna a ser una bona eina educativa per als infants. El fet de treballar conjuntament colze a colze amb altres especialistes d'altres escoles, primer que ens enriqueix a nosaltres com a mestres, perquè compartim moltes experiències i també veiem i descobrim altres maneres de treballar. I el fet de que s'ajuntin diferents escoles també fem que els nens siguin més socials, que se socialitzin més els uns amb els altres, que coneguin i vegin que altres nens també han estat treballant el mateix que ells. Jo els he vist molt emocionats, encantats, il·lusionats
i molt engrescats en aquest projecte, no? Sobretot la il·lusió que es veu amb els seus ulls, les seves famílies també, no? Que fora ens felicitaven a tots els mestres. No sé, és un projecte molt maco que s'ha de repetir, no? Els nanos platòrics desprenien una energia brutal, amb unes ganes increïbles de fer les coses, de fer-les bé. I a mesura que anava passant la sessió, cada vegada estàvem més tranquils, més relaxats, però alhora donant-ho tot. És una activitat molt maca, que emociona fins i tot quan acabes, perquè dius que bé que ho hem fet, que bé que ho hem fet, perquè realment és molt esforç, són moltes hores de feina, tant per nosaltres com pels nens, i veure que els nens, els ulls que se'ls hi obren, les rialles i com estan gaudint, és impressionant. La música és un element integrador dins de l'escola que treballa molts aspectes de manera transversal i que moltes vegades no és valorada com s'hauria de valorar. Aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.